Hola i benvinguts a un nou programa de festa. I ara sí, per fi, les falles de la Pobla estan a punt de començar. La setmana passada va ser l'acte de la crida i a partir d'este cap de setmana ja comença tot un seguit d'actes que culminaran el diumenge dia de neu amb la crema dels monuments. Tot l'any esperant, i ja quasi que està el compte arrere, per a que s'acabi una de les festes més esperades del calendari de la Pobla de Vallbona. Per a parlar de la prèvia de la gran setmana fallera, de com han sigut els grans actes fins al moment i com s'espera que siguin els dels dies 15, 16, 17, 18 i de 9 de març, tenim a nosaltres al plató a Juan Bochons, que és el copresident de Junta Local. Benvingut una vegada més al programa de festa. Moltíssimes gràcies per vindre. A vosaltres per la invitació. A Judit García, fallera major infantil de la Pobla de Vallbona de l'any 2023. Benvingut al programa de festa una vegada més. Gràcies. I Andrea Martínez, fallera major de la Pobla de Vallbona. Benvinguda una vegada més al programa. Gràcies. Bé, estem en el moment que crec que tot el món estava esperant durant tot l'any, no? Que arribara la setmana fallera. Encara no han eixit els monuments al carrer, però a partir des de ja, este cap de setmana, dissabte i diumenge actes, esta setmana heu tingut les diferents visites a Diputació, això ja és un no parar. Correcte, ja el compte enrere ja és més curt que del que esperàvem ja, els últims mesos, i hi ha moltes ganes de viure una setmana fallera amb completa normalitat. Judit, com està siguent esta prèvia? Perquè al remat esteu com a falleres majors de la Pobla des de juliol de l'any passat, han passat ja molts mesos, però ara sí, per fi, jo crec que el moment esperat, o no sé si dir el moment somiat. Amb moltíssimes ganes, nosaltres i l'acord, tenim moltes ganes de cap prèvia de setmana fallera, que ja estem durant tot l'any rere, però crec que ja arriba l'hora de disfrutar el màxim perquè això s'acaba ja. Andrea, pareix que mai va arribar, pareix que va costant, que passen les setmanes, primer passa l'estiu, festes patronals, Nadal, altres festes patronals, tot el seguit de presentacions. Ara sí, això ja no n'hi ha qui ho pare. Això ja ha arribat i després de tot un any sense parar, arriba ja la traca final. El dissabte passat va ser l'acte de la crida, que podem dir per molts motius que jo crec que és l'acte jo crec que més esperat de l'exercici, no? Perquè és la manera de dir definitivament que, com diguéreu, molt ben dit al final de la crida, que ja estem en falles. I clar, tot i que és de veres que tu en el teu cas tenies l'experiència prèvia d'haver sigut fallera major infantil de la Pobla, és un acte que no totes les persones poden viure en primera persona. Tots el coneixem com és des de baix, però i com és des de dalt, des d'aquesta posició presidencial. Pues la veritat és que és un acte impressionant. Des de que començarem, des de que donarem el primer pas en el balcó, estarem super nervioses, però disfrutarem molt de veure com tota la gent està apoyant i esperant a dir les paraules més màgiques de l'any. L'acte ha anat evolucionant amb el pas dels anys i, bueno, tal vegada l'espectacularitat que porta l'any passat i és tant tot el muntatge audiovisual previ al vostre pregó, per dir-ho d'alguna manera, fer que també siga un dissabte de vesprada, propicia que molta més gent puga anar a l'acte. Com és aquest moment d'entrar al balcó, pegar una mirada cap a baix i veure que està el carrer Colom completament ple, esperant d'altres coses a sentir-te? Fou molt emotiu a l'assomar-te, que això no hi ha passat mai, amb nosaltres al balcó, pujarem el 9 d'octubre, en el Granada pujar, és una experiència supermàgica, i veure tots els fallers, ei, no sé què, xillant tots, en ganes de que tu digues les paraules i inici l'any, fou molt emotiu. Clar, no sé si, això ja és una cosa molt personal de cadascú, però no sé si ara ja es comença el moment, tot i que encara no hem arribat a la gran setmana, d'encetar la melancolia. Perquè la crida és un dels actes més esperats, jo crec que en un obrir i un tancar d'ulls passa, saps que no va a tornar, no sé si amb el pas dels dies es recorda o s'assaboreix una miqueta amb més ganes que millor amb la tensió i els nervis del mateix moment. Sí, la veritat és que aquest dia tenia moltes ganes de que siguera la crida perquè estava supernerviosa. I ara jo crec que encara estic un poc de felicitat d'haver-ho fet i haver-ho fet bé, perquè la veritat és que mos vaig seguir prou bé. Jo crec que sí que d'ací un parell de dies ja estaré en plan de... ja no va tornar a passar. Bé, i bueno, no ara ho tindrem molt de temps a pensar, perquè ara ja és pràcticament a acte per dia. Juan, un acte de la crida que, com estava comentant, ha evolucionat amb el pas del temps, s'ha fet gran, és més espectacular de dos anys cap ací, també ha tingut un canvi de data que propicia que tal vegada puga assistir molta més gent encara. Des d'aquesta vessant organitzativa que representes de Junta Local, quina valoració se fa de l'acte i especialment també d'aquest canvi de l'espectacle que se feu l'any passat i que ha continuat enguany. Per part de Junta Local la valoració és molt positiva, ja que, com bé has dit tu, el carrer Colón estava ple de gent
poguérem gaudir d'un espectacle d'il·luminació i de so, que és el que venim fent durant els últims anys en la porta de l'Ajuntament. I res més, el vam disfrutar moltíssim. Va propiciar el canvi de diumenge a dissabte i creguem que va ser un acert, perquè propicia que la gent pugui vindre, pugui participar més, i crec que és la dinàmica que Junta Local va intentar almenys seguir els propers anys. Tu tens prou experiència, primerament des de la teua comissió, després des de Junta Local, que són molts els actes que s'organitzen al llarg de l'any, perdó, i no sempre, a vegades, se té la capacitat de que l'assistència siga multitudinària. Imagina que amb una visió una miqueta diferent que el de les falleres majors, però també des de la visió organitzativa, no? de Junta Local, el fet de poder veure que s'ompli el carrer, que la gent té ganes de festa, que la gent està esperant actes com el de la Crida, la mateixa setmana fallera, tot i recordant que venim d'on venim, de restriccions i de problemes i de no haver pogut fer exercicis fallers completament sencers, serà satisfacció, també serà un respir prou important. Sí, perquè l'acte en si comporta molta divisió de feines per a tots els delegats. Es va fer l'exposició del Ninó, l'entrega de premis, i hi ha que coordinar totes les diferents delegacions i per tant que l'acte isca de la millor manera possible. Aleshores, és un esforç per part dels meus companys i que agraeix des d'ací que vagi genial. Clar, l'acte de la Crida és tan gran que m'havia oblidat una miqueta com foren les hores prèvies. Les hores prèvies venen marcades també per la inauguració de l'exposició del Ninó, que és el primer moment, no?, de veure tot allò que començarem a veure en pocs dies en carrers i places de la Pobla. I com parlem de que a partir d'aquest moment van a vindre molts actes, també és que els dies previs a la Crida són intensos. Especialment també dirigit un poc a totes aquelles persones que no coneixen el col·lectiu faller o que tal vegada, tot i estar dins, no saben de tots els secrets que representa. Clar, la Crida estem parlant d'un dissabte a la vesprada i l'activitat en la Casa de la Cultura Ajuntament és intensíssima des del dijous. Sí, el dijous anterior a l'acte de la Crida es fa la recepció dels ninots. Totes les comissions venen acompanyats de seus representants i dels seus artistes fallers i deixen el que van a concursar com a millor ninot indultat de la Pobla de Vallbona, i a partir d'ahir ja comença tota la preparació del cap de setmana. Vosaltres, una vegada que entregueu a l'exposició del ninot, també és aquesta primera presa de contacte amb allò que crec que la gran majoria del col·lectiu faller està esperant, que és veure els seus monuments. Això és un xicotet tast. Quina valoració feu que vos paregui l'exposició del ninot d'enguany? Pues la veritat és que ens agrada molt, perquè a més entrarem juntes i sí que ho comentarem, que els ninots són impressionants, cada any les falles se superen i aposten més per un element molt important en la festa, que és el monument, i la veritat és que ens va agradar molt veure una prèvia de lo que anem a veure la setmana que ve. Jo dic que te va aparèixer les mostres, els 14 ninots, 7 infantils i 7 majors que n'havien exposat a la Casa de la Cultura. Com bé ha dit Andrea, que a vegades se superen més, veure cada detall de cada monument era emocionant i amb ganes de veure els ninots fallers. Efectivament, sí, ja vam gaudir en la Casa de la Cultura, allò que estem desitjant tots és descomptant ja aleshores per a que arribi aquesta màgica nit de la planta i veure cada monument faller, les apostes de cada falla en la seva demarcació. Clar, a mi m'agrada que vingueu així, que ens conteu coses que no sabem. Sabem que la Crida va anar bé, sabem que la Crida la fareu superbé, també. Però clar, no deixa de ser un acte, tu ja l'havies viscut també, però bé, amb una visió com jo crec que també completament diferent, no? Per el canvi d'edat, també el canvi, òbviament, d'acte i d'espectacle, no? Però com és el dia de la Crida per a una fallera major de la Pobla? Com són les hores prèvies? Com se prepara tot? En què se pensa? Què és allò que més pot posar nerviós a una fallera major en el dia de la Crida? Pues la veritat és que no només és el dia, duguem una prèvia de molt de temps preparant la Crida, quedant per ensenyar, i quan arriba aquest dia dius, bueno, pues ara ja sí, i la veritat és que estàs tot el dia pegant-li voltes al discurs, perquè jo per a mi la major por, entre cometes, era quedar-me en blanc, arribar allà dalt i dir, no pot ser, se m'ha oblidat tot, i aquesta era la major por. Però la veritat és que conforme anava passant el dia, dinant la falla i tot és tranquil·la, te vaig dir superbé, i després quan més vegades m'he digut tranquil·la estic menys tranquil·la, més nerviosa, però bueno, això. I després, quan vaig eixir de casa per anar a l'Ajuntament, a l'eixir, estava la meva cort esperant-me a la porta, en un ram de flors i un quadre meter en traca i tot, i això em va tranquil·litzar un muntó, perquè sí que vaig ser més conscient de dir, bueno, això ja ha arribat
i sé que, més que com més que, ells van estar al meu costat i van a disfrutar igual amb mi. Com a fallera de la comissió o com a fallera major infantil o fallera major, bé, els actes poden ser més o menys especials, depèn de la vinculació que pugues tindre cada any, però sí que cíclicament els actes es repeteixen. L'únic que és completament inigualable i que podria repetir el dia de demà com a fallera major de la Pobla seria el de la crida, però clar, mai havies estat en les hores prèvies de la crida com a protagonista. Com visqueres aquests moments, aquests dies, aquestes hores? Si te soc sincera, jo hasta que no estic en el lloc no estic nerviosa. Estic pensant molt de rato, però no estic nerviosa. I de matí estava en l'Andrea, perquè sempre s'ha fet un tema de la peluqueria, i allà estàvem els dos pitipum, pitipum, en el discurs. I baix, sí que hi ha un moment que se ficaren les dos super nervioses. Sí. Les dos, vaixir bé, molt nervioses, ho diguérem, no eixia. Però és que s'anem tranquil·litzant, en plan, bueno, tu t'heix molt ràpid també, però bueno. Sí, mira, que dins la peluqueria n'hi ha per a fer un programa de festa, també. Sí, sí, la veritat és que sí. Algun dia. Clar, el discurs va molt més enllà dels seus vostres estàndards i ja estem en falles. Això és el moment que tot està esperant, però és un discurs que si s'analitza, si se sent, si se mira de forma tranquil·la, porta missatge. Sempre s'intenta, o almenys, com se sol dir en castellà, tocar tots els palos possibles, en aquest sentit, un poquet, com el preparareu? Com s'aconselleu? És tot idea vostra? També vos aconsellen un poc com són tots els preparatius fins al moment d'eixir al balcó? Pues sí, la veritat és que l'hem preparat les dues juntes, hem quedat prou dies. I volíem pues, això, parlar un poc de tot el que són les falles, sobretot el missatge més important que avui querem llançar és la germanor, perquè al final creiem que és l'element fonamental de la festa, al final dona igual el color de polar que dugues, perquè tots volem el mateix, que les falles isquen bé i passar-se-ho bé. I també pues, era molt important parlar dels representants d'aquest any, aixina com de les comissions i de tot un poc. Vos costa molt, Judit, contant-nos un poquet tot el procés. Bueno. És que és molt difícil, sí. Perquè vols fer-ho bé, vols dir-ho tot, però tampoc que siga molt llarga ni quedar-te curta. Nombrar-los a tots. Claro. Clar, imagina que prèviament sempre n'hi haurà, o les dos, sempre tindreu, encara que siga de forma mínima, una idea de com encarar, però imagina que també n'hi haurà parts molt concretes que direu, mira, jo vull dir això, vull parlar a aquest tipus de gent, vull dedicar-li unes paraules a aquesta part determinada del col·lectiu, i al final se tracta d'ensemblar una miqueta totes les preses. Sí, quina va ser aquella part del missatge que tenies molt clara, tot inclús abans de quedar entre vosaltres? Jo tenia molt clar que volia fer menció als fallers que treballen tot l'any, per a que les falles siguin realitat, perquè al final a tots ens encanta disfrutar de la setmana fallera, però és que seria impossible sense les persones que estan tot l'any treballant. Igual que també sí que coincidirem en que volíem transmetre el que les falles ens fan sentir als demés. Uh-huh. Ahí coincidirem les dues. I quina era aquesta part que Judit abans de començar a preparar el discurs tenia molt clar que volia que foren les seues paraules? Sobretot era dedicar als xiquets que s'animen, que disfruten de les falles, perquè les falles, nosaltres som el futur de les falles, com bé digui. I també nombrar un poquet els avantpassats, que les falles estan presents gràcies als avantpassats i són el que són gràcies a ells. Juan, claro, parlem de la crida, però al final és un dia molt complet, una exposició del ninot a les 6, el primer lliurament de premis important de l'any, la mateixa crida i per la nit festa fins que el cos va aguantar. La veritat és que qui va pensar el programa no es va deixar res. Sí, és el que estàvem parlant abans, un poc la dinàmica que està agafant els últims anys l'acte de la crida. La gent se quedava sempre amb ganes d'un poc més de festa, se quedaven a la porta de l'Ajuntament, un poc de música, i enguany van decidir pues, organitzar un poc de música al parc i que s'ajuntaven totes les falles i va eixir prou bé, la veritat. Al final, tot i que durant quan passa l'any, pues, tal vegada aquest moment de la disco mòbil o igual tirant un poquet a la vista enrere, les paelles d'estiu no siguen els actes que acaben recordant-se més o siguen els que tal vegada tots es puguen vindre a la memòria, tot allò que es puga fer o en el qual puguen participar totes les comissions falleres sempre és positiu perquè ve a reforçar aquest missatge, no?, de Germano, el que estava dient Andrea, que bueno, tampoc anem a oblidar que sempre fa falta fomentar-la dia darrere dia. Sí, al final és el que diuen elles, el nostre bé comú són les falles, dona igual el color o l'escut que portem i tenim que treballar per la festa i per el futur de la festa, perquè no es crea espontàniament una falla, un grup de gent sopant un dissabte en un casal i n'hi ha que treballar-ho i un dels objectius que té junta local és la unió de totes les falles. Bé, i ara estem ja a punt de començar la setmana gran, la setmana màgica, la setmana esperada, com vulgueu dir-ho, i vosaltres com penseu
què va ser? Ara, a punt de començar, m'imagino que el primer que estarà pensant és que parla aire i que no ploga, però bueno, almenys les temperatures en la prèvia estan acompanyant, com penseu que va ser esta setmana fallera, en la qual part de totes les mirades de la pobla van encaminades a vosaltres. Sí, pues jo la descriuria com diferent, ben segur que va ser diferent, com està siguent tot l'any, i la veritat és que crec que va ser molt, molt guai. No és una paraula molt, però és com pense que va ser, perquè al final estem totes juntes, si ho estem passant superbé, si una no fa una broma, la fa l'altra, i al final va ser molt divertida i inolvidable, segur. Imagina que també, no? Descomptant els dies per a començar i a partir d'ahí no parar. Com penses que va ser esta setmana fallera? Tenim moltíssimes ganes de disfrutar de la setmana, de poder gaudir al màxim del nostre any, perquè l'any que ve sabem que no va ser aixina, però anem a estar totes unides igualment i moltíssimes ganes. Com dia, començareu a ser falleres majors de la Pobla en el mes de juliol de l'any passat i encara continuareu siguent falleres majors de la Pobla fins a juliol d'enguany. El regnat és molt llarg. Esteu assistint a actes en què, tot i que les dues esteu fortament vinculades a les vostres comissions i a les falles pràcticament des de que naixquereu i durant tots els dies de l'any, però què és allò que vos està sorprenent d'estar com a fallera major de la Pobla o allò que tal vegada vos ha marcat més? No sé si per sorpresa, perquè no se ho esperàveu, què és allò que fins al moment vos ha marcat més? Pues la veritat és que és un any completament diferent. Qualsevol acte que visques com a fallera normal o inclús com a fallera major de la teva falla és totalment diferent des de la perspectiva de ser fallera major del poble. Tant els habituals que n'hi ha com els d'anar fora del poble, com els que són en el poble que no va ser, és tot totalment diferent positivament. I per Judit, que és allò que més li està impactant o més t'està cridant l'atenció de ser fallera major de la Pobla? Com ha dit Andrea, és super diferent. Tens més germanor que mai, moltíssims actes, moltíssims moments de falles i... Andrea, i a tu, que estàs molt, molt vinculada a la teva comissió, si ho feia la major infantil de la Pobla, bueno, pràcticament menys el de la presidència, que ja ho hem parlat diverses vegades i que tot arribarà, has tingut fins al moment tots els càrrecs possibles, però ara, com ha canviat la teva percepció del col·lectiu faller de la Pobla? Què has vist que no coneixies? Què, allò que més t'ha cridat l'atenció? Què és el que més t'ha sorprès? Pues la veritat és que m'ha sorprès molt com quan fa falta totes les falles s'uneixen per anar per el bé comú de totes les falles del poble. Això és una perspectiva que quan estàs dins de la teua falla, com a una fallera, per molt que treballes, no és la mateixa visió, no tens en compte i al final sempre estàs pensant en jo vull el millor per la meva falla, vull que la meva falla siga tal, vull tal, però al final no se podem oblidar de que tens que mirar també per el bé de tots. No pots quedar-te en que la teua falla, no. Tenim que anar tots a una, i aquesta és la visió que més m'ha canviat, perquè he pogut veure aquesta germanor i sé ben fer per les falles, i sé treballar conjunt, que no havia conegut abans. Imagina, Juan, que això també serà un poquet ixe dia a dia, no? de junta local. És de veres que n'hi ha moltíssima gent vinculada a totes les comissions, aproximadament són un col·lectiu que el formen 2.000 persones, i n'hi ha molta gent, tan lícit com el que vol participar de junta local, que no vol eixir de la seva comissió, però bueno, a vegades també és important, no?, tindre una visió una miqueta més global, un poquet més diferent, i que te facin tindre una visió més completa de tot el que n'hi ha, perquè ni tots són tan bons ni tots són tan roïns. Sí, jo crec que l'experiència de passar per junta local, bé com a delegada o com a coordinador o fallera major, és una experiència que crec que tot faller hauria de viure, perquè és quan se sap tot el que passa, tots els problemes que puguen sorgir, totes les solucions que es poden aportar, i al final és treballar, treballar i treballar per la festa. Bé, i a partir d'este dissabte, amb la imposició de bunyols i la presentació dels esbossos de totes les falles, comença tot un seguit d'actes en els quals pràcticament aneu a tindre temps, anava a dir, de respirar, pràcticament no n'hi respiren d'actes. Presenta'ns un poquet quin és ese calendari faller que encetem a partir d'este cap de setmana. Correcte, el dissabte serà la inauguració dels esbossos, la presentació d'esbossos i imposició de bunyols de brillants. Diumenge tindrà lloc el tren faller a les 6 de l'esprada des del Parc Municipal. Dia 14, planta oficial de totes les falles. Dia 15, entrega de premis per la vesprada. Dia 16 de matí farem les tradicionals ja dansades a la porta de l'Ajuntament i l'entrega de la subvenció. Ja a continuació farem una cercavila per tot el poble.
i ja passem el dia 18 amb l'ofrena i dia de Nau, dia de Sant Josep. I ja s'han acabat les falles, que està bé. Que tant està més pla. Bé, si parlem que la Crida és un dels actes més importants i més esperats del calendari faller, no menys és la cita que negué la setmana anterior amb els playbacks, que també demana d'un treball col·lectiu de junta local, de totes les comissions, per tal de fer possible un espectacle de grandíssimes dimensions en el pavelló d'esports. Com se valora l'edició d'enguany i com ha sigut tota la feina prèvia per a qui es queda tot, també com aparentment va aparèixer que va eixir? La valoració va ser positiva. La gent, és el que venim dient, la gent tenia moltes ganes de playbacks. Les entrades es van esgotar ràpidament, l'aforament estava complet. I sí que és de veres que el que es veu durant la vesprada i de la nit, el dissabte, du molts mesos de treball. Uh-huh. Portem pràcticament des de setembre presentant i generant documentació oficial, perquè tot passa per conselleria, per les característiques del local, i el tema de la delegació de festes de junta local amb les delegades de plegades de les falles porten des de juny-juliol amb diverses reunions de temàtica, aportar les cançons, saps que és quasi un any de feina que va ser reflectit positivament. La il·lusió, el treball i l'esforç a vegades deriven, pues, com passa sempre que n'hi ha una competició, en que no tot el món està a gust amb els resultats, que és un reflexe més de la vida mateixa, no és ninguna cosa estranya. No sé si per ahir també se fa a vegades alguna valoració de junta local, s'arribava com a gran novetat que enguany, per decisió de les falles, que no hi hagueren decorats, i tot i que no sé si potser ara estem en temps de que ja se pot acabar per parlar d'alguna cosa per l'any que ve, però no sé si per ahir poden també haver alguna variació o algun canvi de cara a futures edicions. Bé, al final els canvis es proposen a final d'exercici, es fa una assemblea de presidents on ells valoren i al final voten les propostes que creuen convenients, com va ser la de llevar el decorat. No sabem si tornarà, se quedarà llevat, no ho sabem. El que sí que sabem és que des de Junta Local se vol apostar per el format que tenim actualment, i és un dels majors espectacles que es reconeixen des de les altes esferes, per dir-ho d'alguna manera, perquè no és normal tindre un concurs de plebes d'aquestes característiques en un poble. I com és voler-los des de baix quan sempre se veuen des de dalt? Això és com la de la Crida, però a l'inversa. Sí, sí, no, la veritat és que va ser un dia difícil perquè, bueno, Judit i jo ho parlàvem, ella mai ho havia vist des de baix, jo només l'any de fallera major infantil del poble, i és complicat perquè al final, pues, tot el treball que dus fent durant molts mesos, després allà dalt disfrutes i tot te val la pena. I este any des de baix, diferent, no menys bonic, perquè al final també mai ho havíem vist a Aixina i aprecies més els detalls, no? Jo he de dir que he sigut un poc més imparcial que de normal, perquè al final el veure-ho des de baix i no implicar-me tant, però bé, molt xulo, però no repetiria. Eixa era la següent pregunta que vaig dir. Que... No, però bueno, esta resposta a la professió de dir, bueno, jo crec que la valoració és positiva, però l'any que ve no estaràs baix. No, espere que no. I en el cas de Judit, com va viure els playbacks i què passarà l'any que ve? Li diria a Andrea que sols havia vist els playbacks des de dalt, des de les grades, i era molt raro veure-ho des de baix i damunt a primera fila, que es veia a tots davant teu, guavallant... Amb... És que he vist tots aquests detalls, eh? La molt gent te mirava, sí. I tu... Te m'ho miraven a vosaltres i era com... Sí, bé, sí. I no ballareu el dia dels playbacks, però sí ballareu el dia 16. Recordem, també portem assajos. Recordem que és un dia on se fa un passacarrer conjunt amb totes les comissions, que és, bueno, el passacarrer, perdó, no sé si gastar-li com de mal nom el de la subvenció, tot i que sí, pràcticament a l'ús continua sent així, però se balla una dansa tradicional valenciana a les portes de l'Ajuntament, que tradicionalment les falleres majors no tenen al millor un bagatge històric al seu darrere de ballar, però per això els assajos durs, no, anava a dir de setmanes, però crec que m'estic equivocant, són molts mesos. Sí, portem contant-se un poquet tota la preparació gener, prèvia. Des finals de desembre, principis de gener, portem assajant i pues, ens està costant, estem suant, perquè és el que bé dius, no tot està bé en ballar dansar. Jo tinc la sort de que ells de parella en Judit, i Judit és una fiera de les dansades, i ella me va cantant i me va ajudant i ahí anem tirant. Però la veritat és que costa començar un tipus de ball totalment diferent a lo que estàs acostumbrat des de zero,
en el compte enrere, ahí queda tal, queda tal, queda tal, i anem a puraetes. Judit va menys apuradeta, més tranquil·la. Sí. Conta'ns la teua part de l'experiència. La meva perspectiva és diferent. Des 4 o 5 baix, sols me falta uno per saber, els altres ja me sabia, per sort. Però també tenim que agrair a Cèlia perquè està tenint moltíssima paciència i sense ella, vamos, seria impossible. Bueno, al final també jo crec que és un acte que és prou entranyable, perquè és una manera de que pegueu un pas endavant cap a una vessant de la cultura valenciana, que tal vegada, sí, podiu, no vaig a dir que no coneixeu, sinó que no heu viscut de prop, i benvinguda siga, que mai, sí, sí, mai no, se no, sap. A més, és molt bonic, perquè després estàs ballant i dius, jolín, és que el ball és bonic, i això, estàs formant part de la cultura, i molt guai. I una part menys cultural, però més festiva, vingué en el moment final de la crida. No sé si al millor tot el món se va poder donar compte, però hi ha una cançó completament personalitzada per a vosaltres i per a les vostres cors d'honor. A més d'una, crec que li va eixir la llagrimeta. Jo diria que a totes. A més no poder, comenteu-nos un poquet quina cançó va sonar i, bueno, com ha sigut, com s'ha gestat tot aquest projecte fins a sentir-la l'altre dia en la crida. Pues el dia de la nostra presentació, com a falleres majors del poble, les nostres mares de les 13 ens varen regalar aquestes sabatilles tan xules que portem i a banda ens varen regalar també la cançó que sona en la crida. Ese dia va ser super emotiu i pensarem que el dia de la crida, al final sí, parlem nosaltres dos, però és el dia de totes. Uh-huh. I també volíem que totes formarem part i ens posarem la cançó i ja sigui la gota que colmo el vaso, ja no podrem aguantar. Un bon regal, no, Judit, però no oblidar mai, que tal com va ser des del moment, no sé si sabíeu si anava a sonar en aquest moment o no, si va ser sorpresa. Pues jo no. Pues bueno, millor que tu per a dir-nos com va ser aquest moment de sentir la cançó. Jo no sé si estarà en el vídeo, però corregué amb Miri, Andrea, i m'assomí a l'acord. Tot explorant, els explorosos i feien, no vull plorar, acabarem explorant. No sé si dir-vos, perquè vaig veure des de baix que se la sabíeu perfectament de memòria, però no sé si dir-vos que ens canteu un trosset o ho deixem per a... Jo deixaria. És que no tenim la veu. Ho deixem... No. Jo si vols te balli alguna cosa, però... Com anem de veu tots una miqueta complicats, sí, ho deixem per al programa en el qual s'acomiadeu. Me pareix perfecte. Ahí queda el repte. I un moment, jo crec que molt més emocionant que el de la vostra cançó, molt més emotiu i que segurament a vegades sigui el gran moment que esteu esperant, jo crec que no m'equivoque si dic que serà el dia 18 amb l'ofrena de flors. Sí, la veritat és que tenim moltes ganes tant de viure el dia 17 l'ofrena de flors de València com el dia 18 l'ofrena de flors d'ací. L'ofrena sempre és un acte molt emotiu i viure-ho com a fallera major del poble jo crec que va ser, bueno, encara no ho sé, però vamos, tenim clar, moltes ganes. Pràcticament, jo he fet una enquesta amb totes les falleres majors i presidents quan han vingut a ser el programa, setmana darrere setmana, i jo crec que n'hi ha una abrumadora majoria de falleres majors que estan esperant com a principal acte l'ofrena. N'hi ha que està esperant també altres actes, bé, que vull dir, igual de respectable absolutament, però no sé si també, Judit, i si ese dia 18 i l'ofrena, o en este cas també la visita que se farà a l'ofrena de València, són aquests dos grans moments de la setmana fallera. Jo recorde que al principi una de les entrevistes diguérem que les dues ofrenes i la crida ja ha passat. I ara toca les ofrenes. Quan els jurats, a nivell general, vinguen a jurar el que vinguen, quan passa el temps i tirem la vista enrere, poques equivocacions solen tindre en el seu veredicte, i ara m'imagino que ja havien fet l'aposta de que enguany les falleres no s'havien equivocat, però ja que portem uns mesos i veient el seu recorregut, la seva trajectòria i la seva experiència, han encertat de ple. Sí, la veritat que... és que no tenim ninguna pega des de Junta Local entre elles dos, sempre estan dispostes a tot el que se'ls ofereix i són prou coses i la veritat que molt contents i acabar aquestes falles amb elles és molt guai. Bé, no vaig a dir que ens feu la crida perquè la fareu també en el balcó i l'ha vist tot el món també retransmesa per Telepobla, però sí que m'agradaria que acabarem, Judit, el programa d'avui fent una convidada general a tot el col·lectiu fallera que participe de forma multitudinària en les primeres falles sense cap restricció després de la pandèmia i que sobretot doncs, els dies 15, 16, 17, 18 i 19 de març els carrers de la Pobla estiguin plens, que participen de tots els actes i que sigui un èxit i per a vosaltres són les falles inoblidables. Com veus i tu, moltíssimes ganes de que vingueu a tots els actes. Me s'ha llevat de la boca, però...
i imagina que també t'ho vendré igual, no? Convidarà sí. a tot el món perquè siguin unes falles les millors possibles, sempre. Sí, me sume a les vostres paraules i m'agradaria que tot el món formara part d'aquestes falles, tan esperades per a tots, sempre en el sentiment faller que ens caracteritza als valencians i sobretot tinguent en compte els valors que porten les falles. I no és que vaig acabar el programa jo, sinó que sóc l'encarregat d'acomiadar, però sí que m'agradaria acabar amb Juan i en vegada de dir que ell convide, jo sí que li transmetis tots els ànims i totes les forces possibles a ell i a la resta de delegats de Junta Local, perquè ara, si s'ha treballat de valent durant l'any, jo crec que res és comparable en el que ve a partir d'ara, però com diu el refrán castellà, la sarna con gusto no pica, així que ojalà que totes les setmanes fora la setmana fallera, però a partir d'ara comencen els dies forts, eh? Sí, ara ja va de bo i anem a treballar i anem a donar el màxim de nosaltres per a tota la Pobla Fallera. Juan, Andrea i Judit, moltíssimes gràcies per estar així amb nosaltres una vegada més. Vos he desitjat moltes vegades que gaudiu d'una gran setmana fallera, però ara sí, que la gaudiu vosaltres, que la gaudiu tot el col·lectiu, que la puga gaudir també tota la Pobla i seran inoblidables absolutament per a tots, que crec que serà la millor notícia possible. Moltíssimes gràcies per estar en el nostre programa. A vosaltres. Fins així, el programa de festa. Nosaltres tornem la setmana que ve amb més actualitat festiva del municipi, ara sí ja, amb les falles de l'any 2023.